Transmetre una tradició als fills és una il·lusió que sobretot agrada als pares i mares que l'han viscuda quan eren menuts. El taller del fanalet, que des de fa uns anys organitzen els dimonis enroscats, recupera una tradició d'estiu que molts alcudians recorden. Me pareix molt bé perquè això és recuperar tradicions que se perden. I me pareix... així no hi saben el que hem disfrutat nosaltres xicotets. Jo quan era xicotet en este mateix parc he vingut a fer el faroleig. Mira si fa anys això. O fent les festes igual, doncs veníem amb la família i fèiem els faroleig. Companyia dels pares i ara vinguem en companyia dels fills. Anem passant de generació en generació. Tot i que ara l'activitat se celebra a motiu de les festes majors, l'origen d'esta tradició arriba amb la collita del meló. De normal se feia en el mes de juliol, que quan ve la temporada de meló, els meloners que se quedaven en verge, els pares mos es donaven, nosaltres es cuidaven i per la nit eixíem cantant la cançó del sereno. Una cançó que se sent en la cercavila de la nit, però que hem volgut escoltar mentre cadascú es feia el seu fanalet. El sereno mata un perro, le llaman leitan. El riquetes de costura se l'han fet a mol i sal. Sereno, la una! Imaginació i ganes per decorar un fanalet que es lluïx encès quan es fa fosc. Un divertiment que no sabem a qui de tots li fa més comboll. Tu mira la cara del que està fent el fanalet i la cara del pare és l'alegria d'un xiquet que està fent el seu fanalet quan era xicotet. Se supon que és un taller per a xiquets, però poques xiquets vols fer en el taller. Es veus el pare, la mare, el güelo, l'abuela, la tia, el tio, i els xiquets o miren o xuen. Ells no ho han fet, sí que els agrada pues, eixir, però clar, és un taller que veus als pares perquè són recuperar ells la seva infància. Amb el foc de la colla dels dimonis enroscats i la música de l'escola de tabal i dolçaina i la colla La Rosca, ixen en processó tots els qui de vesprada han participat en el taller i han fet el fanalet amb les seues pròpies mans. La cercavila recorre, des de la plaça del País Valencià, tot el passeig, la bailatenta mirada del veïnat. Cada xiquet i xiqueta porta el seu fanalet, que il·lumina els carrers per on passen. La processó acaba en la plaça del Tirant lo Blanc, el lloc més concorregut del poble en estos dies de festa i també tradició.